Roberto Santamaria i Juan Domínguez han visitat el centre Camilo José Cela de Palma. Els alumnes han estat encantats de rebre els dos jugadors a una de les seves aules a qui han pogut fer preguntes i descobrir la seva part més divertida. Ells dos han estat també els encarregats de sortejar pilotes i camisetes i han regalat entrades pel partit del Mallorca i el Nàstic. Gràcies al programa de la Fundació Real Mallorca, tots aquests nins i nines han gaudit d'una jornada completament mallorquinista.